Hola a tots i a totes. L'objectiu d'aquest tutorial és que aprengueu a eliminar l'opció de moderació dels comentaris, amb l'objectiu que els comentaris que els vostres companys i vosaltres mateixos i mateixes feu a partir d'aquesta primera entrada siguin àgils, siguin diguem-ne que interessants de fer en funció del que s'hagi dit ja per altres companys vostres. Si cada bloc ha de gestionar la moderació, tot s'endarrerirà una mica i és millor que tot sigui molt més àgil. Així que seria bo que tots féssiu la mateixa operació. En principi heu d'anar, com sempre, a tauler, dintre del vostre bloc, després baixeu a opcions, que queda obert ja, com veieu. Dintre d'opcions veureu discussió. Clicant a discussió, apareixerà aquesta pantalla que veieu aquí. Aquí vosaltres mateixos i mateixes podeu anar revisant el que us convingui, però el que hauria de quedar sense marcar, imagineu que trobeu un d'aquests marcats, sigui aquest o tots dos o tots tres, el que hauríeu de fer és deixar-los tots tres desmarcats i llavors no oblideu sempre al final desar els canvis. Un cop deseu els canvis, qualsevol comentari que facin a l'entrada de la primera activitat, per exemple, quedarà directament al bloc i no caldrà que el modereu. Gràcies.